Anem un segon més tard per enganxar-ho bé i per repetir realment, per això aquesta exactitud que busquem, no? Les paraules amb l'accent que parlen, amb els deixos que tenen individualment, no? Cada nano, vull dir que és molt divertit. No només la velocitat dels joves, sinó, en definitiva, dominar la tècnica verbatim, que és una cosa completament nova per nosaltres. Vaja, jo mai l'havia practicat i, clar, és que tens la veu que t'entra per una orella a l'altra, necessites escoltar el company o els companys perquè has d'estar sobre l'escena, però això és el que t'entra, que és una guia només. Aleshores, bé, és complicat, perquè això entra directament i mana d'entrada. Fins que no desconnectes d'això per poder connectar amb el que està passant, és difícil. Tenen interioritzat el desastre climàtic que ens espera, que ja ha començat, i ho tenen interioritzat i sembla que no ho pateixin. Vull dir, senzillament és la realitat i, per tant, és el que toca. I quan t'has d'amagar sota una taula o dintre un búnquer, doncs t'amagues i no passa res, no? I en molts aspectes d'aquests canvis tan brutals que estem tenint, doncs veus que ho assumeixen. No hi posen la tragèdia com portem ja els adults, no? Que diem, és que això... No, ells, esclar, s'ho posen en comptes de desesperar-se, ho accepten i amb el que hi ha, doncs, tiren endavant. També és curiós veure que també mantenen, i això sí que és curiós veure que aquestes alçades tinguin uns conceptes com uns tòpics molt tradicionals, també, de cara al que és la parella casada, les persones grans que han d'anar encorbades amb 70 anys, vull dir, tòpics que dius, d'on treuen això? Vull dir, o alguna cosa hem fet malament els pares o els avis, no?, perquè tinguin encara, no sé, aquesta mena de visió de la vida en segons quins aspectes, no? O sigui, és curiós.